Hola! Avui porto una sorpresa. Ens ha vingut a visitar el nostre amic, el Cargolerol. Li diem hola. Hola, Cargol! Mira, mira, que ens diu hola. Hola, Cargolerol! El Cargolerol està tan content de veure tota la classe de P3 que vol cantar la cançó del Cargol treu banya. I si la cantem junts, encara li agradarà més. Preparat? Preparada? Anem a cantar la cançó. Preparem les mans per fer les banyes i per pujar la muntanya. Un, dos i tres. Molt bé! El Cargol està molt content. Oh! Mira, està tan content que ha anat a buscar la seva amiga, la Tortuga. La saludem? Hola, Tortuga! Hola, Cargolerol! Què fas aquí? Has vingut a buscar la teva amiga Tortuga? D'acord, doncs si et sembla bé, vaig a cridar-la. Aviam si està per aquí. Tortuga! Tortuga! Sí, mireu-la! Ja està aquí! Què us sembla si cantem la seva cançó preferida? Sí? Esteu preparats i preparades? Doncs som-hi! Super! Doncs mireu, ara ja podem dir adéu a la tortuga. Adéu, tortuga puca! Adéu, adéu! Adéu, Cargolerol! Adéu, nens i nenes!